i donar pas a la intervenció de Felip Munà, doctor en Filologia Catalana i Lingüística General de la Universitat de les Illes Balears, de la qual n'és professor. Sens dubte, en Felip és un dels grans responsables del fenomen de la revalorització de la cosa popular d'aquesta terra. És una cara prou coneguda de la televisió, ara mateix aportant la seva audició al programa web Com Anam, que segurament molt miram, i glossador el mateix. Acaba de guanyar el 34 Premi Llorenç Mora de Poesia Popular, Rosa d'Or de la Pau, amb un treball titulat Pregària per la nostra llengua. Una obra magnífica, quasi obligada a lectura, que s'agradaria poder publicar cap per mi. Però, per sobre de tot, en Felip Munà és un amic que, a més, ens ha regalat el pròleg de Torce Braç, cosa que en nom de la nostra associació i molt especialment de na Joana i en Jaume li agraïm infinitament. Felip, si vols, poc. Gràcies. La veritat és que no hauria de dir res més. Després de les paraules d'en Miquel i d'en Paco, has tocat amb un dit al cel. Jo t'ho vull agrair. M'has tocat el cor a mi, benvolgut a mi, Miquel. És tan bona de fer la paraula. És tan bona de fer la paraula i ell ha dit tot el que havien de dir. Ja ara repetiré el que tu has dit aquí tan bellament. I ell ha dit que la paraula va venir molt abans que sa allò escrit. Jo m'he dit aquí fa uns anys amb en Malater, ara ho parlàvem, l'amic Malater d'aquí de Can de Pere, dèiem que fa dos segles, un home va anar a predicar sa Corama a Llucmajor i va demanar per les persones, la Corama era el Coramer, ja desaparegut, però el Coramer era aquella persona que anava als pobles a predicar durant 40 dies la Corama, i demanava per les persones importants del poble. I li van dir, hi ha un home que fa gloses, però no sap lletra. I li deien en Lleó, un llinatge que ja ha desaparegut. I el Coramer li va fer aquesta glosa, diu, ja direu en Lleó una paraula secreta, que un home que no sap lletra no pot ser bon glosador. Se'n van anar en Lleó i li van dir aquesta glosa. I ell va dir, si aquesta no trec neta, altra cançó no faré. Direu en el Coramer que en el món va ser primer l'enteniment que la lletra. En el món va ser primer l'enteniment que la lletra. El va dir que molt abans que hi hagués la lletra, la cosa escrita, hi va haver l'enteniment. Fa 50.000 anys que se suposa que la persona humana, home o dona, va tenir seny. No ho sabem quan va tenir, ni sabem si en té ara. I fa 5.000 anys, just 5.000 anys, que l'escriptura té constància. Aquests 45.000 anys, què va fer la gent? Era més beneita que nosaltres. Crec que era més intel·ligent. Va transmetre tot el seu saber a través d'aquesta oralitat. A través d'aquest saber que han fet els glosadors. Siliada i Solicea va ser escrita o va ser dita dos segles després que fou escrita per Homer. No la va escriure ell. De manera que la gent la recordava i la va escriure després. El Cantar del Mio Cid, supos que tots ho recordareu, aquesta gran poesia èpica en castellà, no sabem qui la va escriure, la gent la recordava i llavors la va escriure segles després. I això passa en tota la gran poesia èpica, també en català i en mallorquí, que se va escriure, que no sabem l'autor, però sabem que se va escriure en la nostra llengua. En Miquel ha fet esment, i en Paco també, que ara estan vivint uns moments tal vegada una mica complicats i complexos. I estic segur que molt de vosaltres aquí a Cap de Pere, aquí hi veig molta de gent que fa estona que lluita per les coses que estimam, no per dèries ni coses estranyes, sinó per allò de poder dir bon dia i que mos contestin amb bon dia, senzillament això.
Jo crec que si no ho feim nosaltres des d'aquí, si no ho apreciem nosaltres des d'aquí, qui és qui ho ha d'apreciar? D'aquí uns anys, quan això haurà desaparegut, que segurament anem cap en aquest camí, desgraciadament, qui és qui? En aquí demanaran coses. Escolta, tu no ho vas defensar quan te tocava i ara a mi què me dius? Si tu, que ho tenies, no vas ser capaç de defensar-ho i de mostrar-ho i de fer-m'ho estimar. Jo crec que encara ara, jo crec que hi som a temps encara ara. Crec que som a temps a posar peu fit i dir, escolta, que jo m'agrada tot el món perquè l'univers és immens, però a partir de dir bon dia, a partir de dir aquí mos hem de conèixer qui som aquí, l'aldea universal, però a partir d'aquí. I jo crec que llibres com aquest, avui és que estem aquí, d'en Joana i en Jaume, jo m'ho van emocionar i crec que ho vaig intentar expressar en aquestes quatre paraules d'espròleg que vaig fer. Hi ha de tot. En aquest llibre hi ha de tot. Hi ha l'univers. L'univers d'un poble, d'una col·lectivitat. Però és que per entendre el món, si no entenem aquesta col·lectivitat que hi ha aquí, aquest petit univers, no podrem entendre el món. I això és el que jo m'agrada més d'aquí, de Cap de Pere, que sabíeu, i sabíem, perquè jo estic amb vosaltres també, estimar allò que ens envolta, perquè serem incapaços d'estimar i de valorar tot allò que mos perdé de fora estant, que sí que té molt de valors. I què? Hi ha joc de paraules, moltíssimes. En aquest llibre hi trobareu gloses, no aquestes, però aquí hi trobareu la transferència, com aquella que diu, una vida, dues vides, quantes vides teniu vos? Vos teniu la meva vida i la vida de tots dos. O aquella altra que diu, viure sense tu no és viure, i viure sense tu no és viure, i viure sense tu és morir. M'estim més estar amb tu i no viure que estar sense tu i morir. Un non sense, com Santa Teresa de Jesús que deia, espero, quan estaven en cinc estàs i seu, que deia, vivo sin vivir en mi, i tan alta vida espero que muero porque no muero. I deia, escolta, el mallorquí ja ho havia dit en glosa, sense estar en aquest cinc estàs i. Quina meravella és glosa dels mallorquins. Per això quan en Paco i en Miquel deien, quina grandesa és glosa dels que amb una paraula poden ser capaços de dir tot allò que pensant col·lectivament, sense agraviar ningú, perquè amb una glosa és qui s'agravia malament. Que agafi les paraules, micro, i que digui la glosa que toca, en veritat. O aquella altra glosa de joc de paraules que diu, vos qui en sou mirà, matau. Matau-me, sols que em mireu. Que més m'estim que em mireu que viure, si no em mireu. Quina meravella. O aquell altre no em sense, me n'anava no sé on i vaig encontrar no sé qui, i ell me va dir no sé què, i jo no sé què li vaig dir. O me n'anava no sé on i ell me va dir no sé què, i me deia, pas que a mi, mal d'altre, riés, som, que també és una veritat, no? Però, evidentment, que també hi ha una riés, una ironia, i és palesa a tot el llibre aquest que presentem avui, aquest torce braç que fan en Jaume i en Joana. Diu, quan me moriré, diré a tots els qui m'aduran que m'aduguin dins un celler, vaig de sa bota més gran, i que beguin fins que voldran que en tornar ja pagaré. O aquesta ironia que hi ha amb una glosa, diu, deixa'm tocar Montserrada, se creu que dus en el coll. Diu, toca-la'm, no et tot sol, altres són qui la m'han tocada. Vol-me dir qui la t'ha tocada, que jo no siguis primer. Diu, sa gent quan l'en va fer, mon pare quan l'endugué i jo quan la me som posada. Quina meravella de glosa, sense agraviar ningú i sense dir. Molt bé, aquest joc de paraules els hi trobareu en aquest llibre d'en Jaume i d'en Joana. Però també hi ha moltes reflexions, i això és un pas de sa vida. Hi ha gloses que en el nostre cançoner també reflecteixen aquest pas de sa vida. Per exemple, aquella glosa que diu, he de deixar per escrit s'estar al món lo que costa. Arribam a perdre sa força, sa vista i els sentits. I arribam a ser avorrits per sa mateixa sang nostra. Quina veritat més amarga que la veritat. O aquell poder igualitari de sa mort que també el tracten ells de manera espinzellada.
moren papes, moren reis, moren bisbes i canonges, moren capellans i monges, moren joves i moren vells, moren els qui tenen béns i també els qui no en tenen, moren els qui pretenen i els qui no pretenen gens. Quina meravella, quin poder i voluntat. Això ho diu un glosador que no sap de lletra, un glosador que és intel·ligent, un glosador que sap expressar tot allò que pensa un col·lectiu i ho sap posar a través d'unes paraules encorsetades dins una glosa. Però allò també n'hi ha moltes gloses descriptives, n'hi ha poques en aquestes, perquè són gloses que estan acarades, estan afitades. Però n'hi ha, en el nostre cançoner, moltíssimes de gloses. Quan l'ofre se posa glor... Quan l'ofre se posa gorra i randa ja du capell, qui té cama ja pot córrer si no se vol banyar sa pell. Això n'hi ha, vos puc assegurar que aquesta cançó se repeteix a tot el món. A tot el món, en diferents llocs, perquè la gent sabia que aquell lloc determinat sabien que quan hi passaven, oh, qui no sap aquella cançó que diu bon arbre és el que robé, que té garroves tot l'any, quan comences d'un guany ja té ser de l'any que ve. Quina glosa més senzilla i que els infants d'avui si l'aprenien i poguessin fer una classe tota sencera sobre això que vol dir que bon arbre és el que robé, que té garroves tot l'any. És una lliçó de natura que tal vegada haurien d'aprendre, que si no és a través de les gloses, creïm-me, és impossible tornar a viure. Llavors n'hi ha moltes d'invectives, aquest recull, que és el que va, quan se fa un combat de picat, hi ha aquesta invectiva. N'hi ha una que és la màxima, atribuïda a mestre Llorenç Capellà, son pare de Mingo Rebulgo, d'en Pere Capellà, Balda. Diuen que quan feia un combat, un home del públic se va aixecar i el va insultar en glosa. I ell se va girar cap a ell, cap a tot d'una cap a ell, i li va fer aquesta invectiva terrorífica, que és una invectiva preciosa des del punt de vista desglosat. Li va dir, diu, mal tinguésseu el cervell cuit dins una panada, tota la carn que volada i se sang dins un ribell, els ossos amb un martell dins una altra pitjada, quan fessin un pastell com a cant de sobrassada, de lleu i de sabudellada la volvessin penjada a set banyes d'un vedell, i de ses trinxes de pell en fessin un cabrestell per una vista i maldada. I llavors va jugar, evidentment és una invectiva feroig, i llavors encara li va dir, voldria pegar a gota. Arroi seguit, que res més. Arroi que forta del pes. De mel, sobrassada i coca. Fixeu-vos com el glosat pot enlairar fins a dalt de tot una persona o la pot tirar per terra completament. I això és combat de... Això és combat vitanc, és combat de la paraula. Aquest combat, aquesta paraula que en Miquel i en Paco reivindicaven. Aquesta paraula nostrada. I quan dic aquesta paraula nostrada ho dic en tot el sentit i en tot el sentiment i en tot el... se corpòrea. Estan vivint uns moments difícils. Jo voldria que d'aquí 10 anys, som l'any 2012, l'any 2022 massa enfora, un poc abans, mos poguessin trobar aquí mateix i poguessin fer una galdada com aquesta. Jo ho dut molt, ho dut molt. No mos entendrien, no mos entendran. I és trist haver-ho de dir a una terra que és nostra, una terra que és nostrada, que l'hem d'estimar, que l'hem d'ensenyar, que allò més preuat que té una col·lectivitat és la llengua i la cultura, les formes culturals. Jo, com tots d'aquí, aquí hi corren molta gent que els agrada viatjar, jo quan me'n vaig a un lloc em mira aquella gent que estima allò seu i m'ho mostra i me diu, veus tot això? I en la seva llengua. I jo me sent com a compromès de dir, si jo vinc aquí i visqués aquí i volgués viure aquí, el primer que faria seria entendre, voler entendre aquesta llengua vostra, les vostres formes culturals, tot això. Però mirau, que hi hagi una persona, ja ho dic perquè està en família pràcticament, mirau, això no passa enlloc del món, que hi hagi una persona que digui, mirau, si jo arribo a governar-vos, vos llevaré la vostra llengua, vos llevaré la vostra cultura, vos eliminaré tot el que sou, perquè tot això no serveix per res. I no obstant això, aquesta persona guanya i guanya en majoria absoluta. Jo com a poble, com a persona d'aquest poble, és igual, m'és igual si ideologia, no vull saber, és igual.
jo crec que no passa en cap altre lloc del món, això. És igual, perquè tu diràs, jo vull que el meu fill, jo tenc dos fills, jo vull que el meu fill sàpiga en castellà, i sàpiga en anglès, i alemany, i francès, jo vull, i supos que tu vols també, però que sàpiga la nostra llengua també. Qui ho ha de saber, si no són ells? Qui ho ha de defensar, si no són ells? I a partir d'aquí, a partir d'aquesta llengua, a poder aprendre tot el que han fet. Tenen 22 anys, no tenen cap problema amb ningú. Per quin motiu i d'allà han de privar en aquesta gent que està aquí, a la gent nostra, a la gent de Cap de Pere, alerta, no, aquí ja no me posen, a la gent de Cap de Pere, de privar-los del dret a sabre, es mallorquí, per tal de defensar l'arreu del món. Per què? És que amb quina cara i amb quins ulls mos poden presentar arreu del món. Per què ho dic? És allà que fa un discurs polític. No, no. No, senzillament ho dic perquè en sa glosa se defensa també aquest sentiment nostrat. On anam en el País Basc, en Bersolaris, en el Galícia, Rega i Feiros, a Catalunya, els correndistes, a València, el País Valencià, els cantadors d'Albaes, a Múrcia i Cartagena, els Troveros, a tot Andalusia i Canàries, els Versadores, a tot Sud-amèrica, els Palladores, i a Cuba, el Punto Cubano, a tot Nord d'Àfrica hi ha gent que molt van trobar en Moro a Sardenya i van fer una manifestació per tal de defensar tot el... I tothom defensa el seu. Però no per anar en contra de l'altre, senzillament perquè la diversitat en aquest món en què estem, la gran riquesa que tenim és aquest poder entendre'ns i enriquir-nos a partir d'aquesta cosa diversa. Si tot pensam allò mateix i tots som uniformes, estem en aquest món uniforme i en aquest món que evidentment acabarà. La glosa és això. La glosa és aquest món divers, aquest món alternatiu. Per això estic tan content de presentar avui, de ser aquí avui, aquí, precisament de Cap de Pere, que m'hi uneix amb molta amistat amb moltíssima de gent, però també aquest sentiment de poder avançar una mica més. Deia, però també aquestes invectives, aquest atac que deia en Llorenç Capellà, n'hi ha altres, n'hi ha una glosadora, diu un glosador, voldria vengués un bou que tingués unes gran banyes, t'ha travessat ses entranyes, el lleu es feia i es cop. I ella li diu, els plors no serien molt grossos, jo d'ells no em faria cas, sols que es metge m'acuràs en sos pòlvors dels teus ossos. Quina senzillesa, no hi ha cap insult aquí, no? O aquell altre que diu, tu que fas de primatxer i pretens de fantasies, ara no me diries un ase quan d'ossos té. Diu, Crist va morir en la creu, i no sé s'hora ni es dia, i no sé tal tonteria, però poc m'acostaria escorxar-te i sabreu. El dic en això, fixeu-vos, aquesta falta d'il·lació. Això no passa en les gloses que llegireu en aquest llibre preciós. Falta d'il·lació vol dir falta de relacions vers els primers i els altres. Comença a Cap de Pere i acaba a Nova York. No, alerta, els prepes se fan a l'horta i se submergin i estan bé. Hi ha una xerra foraster perquè s'han anat a Mallorca. Molt bé, és una cosa ben fet. Els prepes se fan a l'horta i se submergin i estan bé. Molt m'agrada un garrover perquè s'han anat a Mallorca, perquè no té la foca torta. Igual. Estan ben fets aquestes coses, però els prepes se fan a l'horta i se submergin i estan bé. Què té que veure amb la resta? Això se diu falta d'il·lació, falta de relació. A certèsimes que fan Jaume i Joana, no és, hi ha tota una relació perfecta, per això és tan guapo llegir-les. Jo quan t'arribava a llegir no m'ho vaig aturar, no és que no m'ho podia aturar, havia de llegir una darrere l'altra perquè toquen temes tan variats i és d'una realitat, perquè alerta, a vegades tenim una cosa, pot ser un moment històric, sabem segons quines coses que han passat, per mort que hi ha hagut un glosador que ha fet una cosa. Evidentment que en Jaume té altres experiències en sos, en sos anecdotaris que té al llarg de l'any, aquest mena de currículum de tot l'any de Cap de Pere i de Cap de Rejada. Evidentment que també és veritat, perquè deixen constància del poble, allò que és el sentiment de veritat del poble, la veritat, i deia això és el que és bona. Bé, llavors també n'hi ha moltes de compromeses, i aquí són, els hi trobareu dins d'aquesta, joc de paraules reflexives, descriptives, invectives, compromeses, però també n'hi ha. Aquí no ho han tocat molt gaire, supos perquè és un home i una dona, i no és, li ha faltat les misògines. És a dir, fixeu-vos que generalment els glosadors eren homes, i dones n'hi ha molt poques. Per això és tan bo, mireu, quan té una dona a un combat sempre guanya.
Se'l dona, guanya sempre. Però quan té un combat, més encara. Perquè inconscientment tothom se mira cap a la dona i en els combats que se fan d'improvisat sempre és ella que guanya. Jo suposo, mireu, hi havia una glosadora, me la Joana Cartera, de Costitx. És una dona que ha passat desapercebuda i devia ser una dona excepcional. Va morir fa uns 30 anys. Jo vaig anar a Costitx a demanar informació seva i anava a tots els cafès, els tres cafès que hi havia al poble. Me la Joana Cartera. I ningú, no la conec. No la coneixo, me la Joana Cartera va morir fa 5 anys. No. Bé, hi va venir un home de darrere. Men, tu què cerques de la Joana Cartera? Demanava, era família meva, sortia de nits. Sí, anava de nits aquesta dona, era gosadora, sí. Clar, anava de nits i era una mala dona, perquè sortia de nits i home, si anava a glosar. I sortia a glosar, sí, però jo, és família meva, però no, com que està amagat. Perquè sortia de nits i aquesta dona devia ser una dona molt avançada. Sortia, hi ha gloses seves que vaig poder recopilar, sortia amb un tal Parreta de Sineu. I diu, n'hi ha una que diu, en Parreta de Sineu me volia festejar. I saps que em volia tocar? Se clar que hi és fonoi meu, i de lo que li sabé més greu és que no hi va poder arribar. Aquesta cosa, que ho faci una dona a un combat fa 50 anys, és que havia de ser una dona normal, evidentment una dona, una gosadora, que anava més envant que tota la gent que l'envoltava, i que havia de fer més que sortir vespres per sortir. Vosaltres, jo som d'un poble, d'Esplà de Mallorca, i que jo encara he vist que la dona no podia entrar en el cafè. I demanaven a qualsevol home que entrava per si som podia sortir, per ell poder-lo acompanyar, i no ho estic parlant de fa 300 anys, ho estic parlant de fa 40 anys. De manera que a vegades els temes històrics van passar molt bé. I també aquesta misogínia n'hi ha moltes. N'hi ha una que és terrorífica, que ara els joves no l'entendrien. Però si mostra la fa 40 anys, diu a un glosador que era un jovençà de 50 anys que no s'havia casat, i tothom li deia, vinga, t'has de casar, tu, t'has de casar. Perquè es casava i sabien com a greu que es fadrí, que es fadrí. I ell va dir, diu, si es casar fos com el batre, que dins dos mesos ja ha passat. Jo ja m'hauria casat, no un pic, mentre tres o quatre. Però a un fredí relambarassa, sempre viu en llibertat, i a un casat el que el mata és haver de ficar s'estaca sempre dins el mateix forat. Això és terrorífic, no? Però fins a poc aquesta mentalitat misògina que hi ha en ses glòries també. El cançoner popular té tres eixos, jo diria terrorífics, aquesta paraula, si és que el que és, sa misogínia, és a dir, aquest atac a ses dones. Però alerta, per què vol dir que ses dones manaven casa endins? I per això els homes quan sortien, jo som aquí, però sabia que quan entrava de casa seva era sa madona. Molt bé, misogínia. L'altre és l'anticlericalisme. I és veritat, quan tothom obliguen a fer una cosa, vosaltres teniu nets o nebots, obligueu-los a fer una cosa, menys que passarà. No la farà, precisament per això. Digues, no facis això! No passis pena que ho farà. Això ho sabrem sempre, en realitat. Aquesta controvèrsia, quan tu t'obliguen a fer una cosa, generalment hi ha una consciència d'anar contra això. I és el que ha passat, hi ha un anticlericalisme que no una antireligiositat en el nostre cançoner. I és molt, per exemple, jo la vaig dir fa dos anys aquí en aquesta glosa d'un glosador que encara diu, d'en Rafael Roig d'Escarritxó, que va anar a un funeral d'un amic seu i és capellà d'on Baltasar, que encara fa missa. I en aquest món hem vengut a sofrir i a patir la veritable vida ve després, no vos heu de preocupar de morir-vos. I ella set demà va anar a veure el doi i li va fer aquesta glosa que la trob excel·lent. Diu, bon dia, don Baltasar, bon dia, bon dematí, vos sabeu molt de llatí perquè el vareu estudiar i no feis que pregonar que la glòria és un jardí, que allà no s'ha de sofrir, tot és pau i benestar. I per què, com a capellà, fixeu tan poc de nerí? I que te va dir, tu se va romangar ses faldetes i va fugir corrent sobre tot. Va dir, que és un antic... Hi havia un gran glosador que li van dedicar un carrer
fa 4 o 5 anys, fa la nit, i que era en Sostre, en Vidal, de Cas Concos, és l'únic carrer que quedava per dedicar un carrer, però normalment n'hi ha tres. I no recordeu la Mare de Déu de Lluc quan va passar per tots els pobles, sí, de 60-70, i passava i tothom anava a veure, evidentment. I és una cosa, però aquesta és un poc irreverent, però fixeu-vos com està ben feta. Clar, i aquest Sostre, en Sostre devia ser un poc com, no devia creure en això, i tothom li deia, Sebastià, vés a veure la Mare de Déu, vés a veure la Mare de Déu. Cansat de que li diguessin va fer aquesta cosa, que és preciosa, irreverent, evidentment per un creient, però preciosa, diu, un sant a dins sa capella és allà on ha d'estar. Això d'anar a passejar per aquí i per allà no es compta d'una femella. Es qui tingui gran artella ja anirà allà on serà. Ningú li va tornar. Aquest Sostre era un gran gosador de picar. De fet, han fet 3 llibres seus, 3 llibres, i ell en va escriure 2. Han reproduït 3 llibres de gloses que la gent recordava. Picava un pou, abans picava per pans, no per metres, ara 100 metres i 200 metres igual, abans era 25 pans, 26, i picava per un pou. I sa madona, cansat de molt no picar dins el pou, i en sota Arnaldo pujava a sanar, s'hi va xincar damunt el coll i va dir que trobam vena o no trobam vena? I en Vidal, en Sostre, se va xincar per amunt, diu, sa vena s'és estroncada i és com un fil de cosir al revés de sa de mi que per moments torna gruixada. Se va retirar i no li va tornar. Aquestes són coses un poc misògines i anti-mediàtiques. Llavors hi ha un gran component que ells tampoc no ho posen, poc criteri, perquè són coses escrites i pensades que són escatològiques i sexuals i brutes, diguem-ne brutes. Les nostres cançons n'hi ha moltíssimes. No me'n recordaré. Hi ha un parell del pare Ginart que recull el seu cançoner i que llavors estan recollides d'una altra manera en el cançoner d'en Biel Gené Manila i d'altres cançoners. Es vaig preparar i no me'n recordo, perquè són allò que sabeu que el pare Ginart un bon criteri de vídeo s'ha de llevant una paraula i ja està passada. N'hi ha una altra, aquesta me'n diu, mon pare quan vol no hi sou, a que nostre hi deu un frare, a jo me dóna com fills i fa besades a mon mare. I se contesta, diu, aquest reputa de frare mai vol geure en el convent, sóc l'home més petit que tenc, quan te'l vol li diu mon pare. Llavors, de totes maneres, l'assumpte sexològic en el nostre cançoner està molt bé. Hi ha una cançó molt guapa, que mostra el tarannà mallorquí. Allò que ha nascut en el corral és de la casa i punt. No hi havia massa problemes, ells s'acceptaven. Jo no som d'un poble i tothom sabia que aquest no és fill de son pare, és igual. No hi havia, no se matava ningú. Hi ha una glosa que diu així, diu, marit, no estigueu gelós d'una fruita que no el gasta. No res si una altra la tasta, mentre n'hi hagi per vos. Jo la trobo d'una corporalitat tan gran en aquesta, que s'ha d'entendre molt en el fons, estaran anant als trànsers, veureu? I perquè han de matar tant, i han de fer tant, ja mateix tots sabem quin mallorquí no ha tingut la seva querida o la seva estimada, i ho sabien tothom, i no passava res, i la dona també, i ningú callava, i tothom callava. Aquest tarannà mallorquí, que ara s'ha vist a vegades infestat per allò, no matava. No matava. Jo sabia, tenia una predina, va morir a 99 anys, i a vegades em xerrava molt amb ella molt darrere de tot. Jo no entenc les joves d'avui. Diu, mira, jo, el meu home, que nomia Felip, el meu predí, jo no el vaig conèixer, diu, me deia, Torina, hem de fer això i hem de fer això. Sí. Jo no discutia res. Ara llavors després feia el que jo volia. Diu, si jo m'hagués dit, què dius ara, Felip? Això no ho hem de fer? Diu, m'ho hagués embareat. Diu, jo era una dona forta. Diu, jo li he guanyat, però... Diu, jo no entenc, sa jove d'avui, me deia ella.
com discuteixen tant, si tant mateix llavors i estan mateix fan sol, fan sol i de la pell allà on volen, per què discuteixen tant? És que som normal que se barallin, deixa-los fent els homes que cridin. I molt bé, jo, que era d'or. Diu, tant mateix feia el que nosaltres volem, la meva paradina, que no sabia de lletra, i m'ha dit moltes cançons. No ho dic, però dins la seva filosofia tenia raó, tant mateix feia el que se dona bé, evidentment. Si tu me dius això, jo t'he de contestar, clar que sí. Però ella deia, no entenc, perquè llavors tant mateix feia el que jo dic. I ja està, i punt. No sabia. Bé, jo també vull... Ara perquè vegem aquest doble sentit de les paraules, veiem unes gloses també amb aquest sentit irònic que estan parlant aquí, que és un fill, son pare i sa mare. I el fill li diu, son pare, en sa que tenc demanada, amb ella me vull casar. Jo ho he anat a demanar a son pare i a sa mare, si vos ho voleu un pare, lo promet se complirà. Son pare li diu, en sa que tens demanada, fill meu, no t'hi pots casar. Jo era amic de sa mare, de sa teva enamorada quan te vàrem engendrar, a sant germà i germà, tan sols ho pot dispensar el papa que tot ho mana. El fill se'n va i diu, sa lota que jo estimava, amb ella no em puc casar. És un cas molt singular el que m'ha contat mon pare. M'ha dit que de mi et germana hi haurem de deixar anar. I sa mare li diu, s'obra que tens començada, fill meu la pots acabar. Un altre home jo estimava, i el pare m'anà a robar. Així és que te pot casar, no hi ha gent de sang mesclada. Son pare li diu, mon pare amb sa vostra filla m'han dit que m'hi puc casar. Jo ho he anat a demanar i qui m'ho ha dit ho sabia. I el pare li diu, au i do, ja pots fer via, si és que m'ho pugui demostrar. I el fill li diu, mo mare m'ho ha contat i sa pobreta plorava. Pel meu coll s'és aferrada i jo li som ajudat. Vos sou pare m'han llevat i el vertader és un frare. I el pare li diu, ja no tenc res més a dir, casa't si et vol casar. Només te vull avisar que a casa teva has de guardar, o si no te passarà el que m'ha passat a mi. Ja per acabar, volia dir a en Jaume i a en Joana tres dècimes que els he preparat per no quedar darrere, perquè m'ha agradat molt aquest llibre i així ho he expressat en el pròleg, i tant de bo, i jo crec que han iniciat una nova forma de la poesia oral improvisada també a través de la xarxa, i ho hem d'aprofitar això al màxim. No tot és negatiu, sempre hi ha coses positives en tot allò que mos ve per bé. I els he dit que era així, els amics Jaume Fuster i Joana Colom en la presentació del seu recull de gloses Torça Braç. Vet aquí el Torça Braç d'en Jaume i na Joana han fet sonar la campana del seu primer embaràs. No han dormit mai al ras, segur que tots ho sabreu. Com bé dir-ho ben arreu, ha estat un part cerebral, o millor, just virtual, però ha sortit un bon hereu. Heu creat la nova forma del combat improvisat, on amb gust ben refinat el vostre mot s'hi conforma. No sé si serà una norma per compondre la cançó, on ara el glosador ha de saber informàtica i davant pantalla estàtica pot fer improvisació. Vos vull dar l'enhorabona, també el meu agraïment, perquè en gent intel·ligent un se sent dalt d'una trona. Dir-ho aquí molt consona, en que no sigui un combat, escampau felicitat, això és bo pels temps que corren, i així mai no s'esborren els principis d'un glosat. Aquí jo som un aprenent d'en Jaume i na Joana, que amb paraula galana ens regalen un present. D'estar aquí n'estic content, perquè just hi veig amics. A Cap de Pere sou rics, també amb el cap vermell. Feis més bons aquests parell, jo vull tornar-hi molt de pits. En el tim nostra cultura, la llengua també estimam. Tots la terra respectam, perquè el futur ens assegura. No provoquem cap ruptura entre el present i el passat. El futur que no ha arribat ens ha de dar esperança perquè els fills amb alternança retrobin la dignitat. Moltes gràcies, amics meus.
ara en sent més gavellí, heu començat un camí que seguiran altres déus. Vostres mots ja seran seus, i tothom podrà ser capaç de congriar un nou llaç que aporti altres mons, perquè sabran que en el fons podran fer un torcebraç. Gràcies.